Y vamos a presa a esta mujer, ¿eh? Mira, le está dando durísimo. En el moment que van marxar les noies corrents, ell va venir cap a mi, em va agafar pel coll i em va estampar contra una columna i em vaig tenir de treure'm el de sobre perquè no em deixava anar. Va ser només de trucar i la noia va decidir escopir-me a la cara i tot això en situació Covid, que estàvem en pandèmia, i la noia a part no presentava ni mascareta. Cada mes tenen lloc uns 30 actes incívics entre agressions i vandalismes al transport públic de Catalunya, concretament a Rodalies, metro i ferrocarrils de la Generalitat. La major part d'aquestes agressions les pateixen els treballadors i treballadores d'aquests serveis que ja n'estan tips. Comissions Obreres els ha unit en l'impuls d'una campanya anomenada Dret a viatjar i treballar amb seguretat, que reclama mesures urgents per posar fi a aquestes agressions que pateixen els treballadors, però també els viatgers. Les dades i les propostes per revertir aquesta situació les expliquem en aquest programa. Sota el lema Dret a viatjar i treballar amb seguretat, la Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions Obreres de Catalunya ha unit els treballadors i les treballadores dels serveis de Rodalies Renfe, metro i ferrocarrils de la Generalitat per tal de reclamar mesures urgents contra les constants agressions i actes d'incivisme que pateixen els empleats de venda de bitllets, atenció al client, personal interventor, maquinistes, neteja o també conductors d'autobusos. Aquesta situació insuportable, que ja ve de lluny, distorsiona el bon funcionament del servei, amb aturades, retards i anomalies i posa en risc la seguretat dels passatgers mateix. La manca d'informació del personal i de la pròpia ciutadania encara genera més violència contra els treballadors i les treballadores dels serveis de Rodalies, metro i ferrocarrils, que és la part més feble de la cadena de responsabilitats i que acaba pagant els plats trencats, fins i tot amb la seva salut. Aquesta campanya nosaltres la portem des del sector ferroviari més o menys fa 7 o 8 anys. Nosaltres volíem unes entrevistes, unes reunions tant amb Generalitat com l'Ajuntament. Vam tindre una Generalitat però no es va treure cap objectiu i nosaltres continuem. Com que estan augmentant les agressions, nosaltres volem continuar amb aquesta campanya amb l'objectiu clarament de fer una comissió de seguretat entre les administracions públiques, les empreses operadores del transport ferroviari i els sindicats. Es calcula que al llarg d'un mes es produeixen a Catalunya uns 30 actes incívics de tot tipus, amb agressions a treballadors i treballadores al transport públic de Catalunya. Curiosament, moltes d'aquestes agressions no es notifiquen per part dels treballadors i les treballadores que les pateixen, perquè consideren que formen part de les seves tasques de garantia de la seguretat, el benestar i el bon ús dels espais compartits amb les persones usuàries dels serveis. Lluny de normalitzar aquesta situació, Comissions Obreres assenyala amb la seva campanya de denúncia quines són les causes directes que provoquen la violència i el vandalisme en el transport públic. Causes com la manca de plantilla, la pèrdua de consideració d'agents de l'autoritat del personal, infraestructures insuficients, la tornada del turisme i l'augment d'usuaris, la ineficàcia dels protocols, la manca de coordinació entre empreses que presten el servei i les administracions, la insuficient presència policial o la necessitat de mesures d'higiene i protecció del personal configuren el problema. Els treballadors i treballadores patim sobretot amenaces de mort, escopinades, empentes, és el que majoritàriament patim, tant els d'atenció al públic com els conductors. Després, els conductors també, quan paren, arriben a una estació, els hi poden tirar pedres del balastre de les vies, paren els grafiters, ens aturen el tren, agressions verbals, inclús amenaces amb armes blanques, com fa poc va haver-hi a l'estació de Rubí, que es veuen les imatges, de tot tipus d'agressions. El problema de tot això és que el que no volem és normalitzar aquestes agressions. I evidentment es tracta d'un problema transversal que afecta per igual a tots els mitjans de transport públic. Hi ha dos factors
que venim observant que són els principals causants d'aquesta situació on hem arribat. Un és la pròpia societat, les tendències socials. Hem esdevingut una societat cada vegada més violenta, més agressiva, més individualista, en lloc hem perdut el sentit de la col·lectivitat, i això, clar, acaba influint també a les situacions que s'aborden en el dia a dia. I, per altra banda, els models d'explotació de les empreses de transport han variat enormement. Partíem d'una situació en què abans teníem un cap de tren, que era la figura respectable, dintre del tren era la màxima autoritat, controlava el frau, controlava també les situacions d'incivisme, això es va perdre, i també la manera d'interactuar amb els clients. Abans els agents d'estacions, tot el personal que treballava a les estacions, tenia la protecció de la seva guixeta o del seu despatx de cap d'estació i des d'així s'atenia als clients. Ara aquesta protecció ja no existeix. Comissions Obreres vol que l'incivisme i la violència en el transport públic formin part de l'agenda política i ciutadana a Catalunya. Un problema que afecta les persones treballadores del servei, però que també perjudica la ciutadania usuària que té dret a viatjar sense patir inseguretat. Comissions Obreres fa una crida a la ciutadania perquè prengui consciència que el treballador o treballadora del servei no és responsable de la situació que es pateix per manca d'inversió, previsió, planificació i gestió per part de les administracions i les empreses operadores. El sindicat demana a la ciutadania que s'informi i reclami davant el seu dret a gaudir d'uns serveis públics de qualitat. Des de la Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions Obreres de Catalunya cridem a les empreses i a les administracions perquè facin ús de les seves competències i millorin els serveis per tal d'evitar les situacions que desemboquen de vegades en aquestes agressions. I especialment cridem a les ciutadans i ciutadanes per tal d'evitar que la seva resposta sigui precisament agredir o atacar els treballadors i treballadores que porten endavant el servei. Condemnem enèrgicament totes aquestes agressions perquè aquestes persones no són responsables de les mancances del servei, més al contrari, són víctimes d'aquesta situació. És injust que a sobre hagin de patir agressions al seu lloc de feina. Les agressions i els actes incívics no tenen un destinatari concret i poden anar contra qualsevol treballador o treballadora que ofereix el seu servei en el transport públic de Catalunya. Des del qui ven bitllets o atén l'usuari, fins al personal interventor, els maquinistes o el personal de neteja, com han estat els casos del Sergio i el Daniel. La inseguretat del personal de metro, rodalies i ferrocarrils creix i això està afectant la seva salut. Les experiències són, en molts casos, traumàtiques. Jo estava un dia a l'estació, va entrar un noi, va forçar una porta i va intentar acusar dues noies, una de 13 i una altra de 14 anys. En aquell moment em vaig apropar amb ell, mantenir una distància perquè no els hi fes res. En el moment que van marxar les noies corrents, ell va venir cap a mi, em va agafar pel coll i em va estampar contra una columna i em vaig tenir de treure'm el de sobre perquè no em deixava anar. En aquell moment vaig trucar al centre de supervisions d'estacions perquè avisessin a Mossos i Seguretat per enganxar aquesta persona i em vaig trobar que l'empresa em va sancionar amb 15 dies de sou i de feina perquè no havia complert el protocol de seguretat de l'empresa, perquè jo me'l tenia a treure de sobre, no podia marxar. Gràcies als serveis jurídics de comissions, la sanció va quedar en res. Em van absoldre completament per les imatges del que havia passat. Això va ser un dia normal, treballant, fent la nostra feina, que és demanar bitllets. Una noia no presentava bitllet de metro, se li va informar que si no presentava bitllet doncs tenia que o pagar la percepció mínima o facilitar la documentació. En aquell moment la noia va dir que no em facilitava res i va començar a escridassar-me i a insultar-me. Se li va comentar que si no s'identificava haurien de procedir a trucar als Mossos d'Esquadra per poder-la identificar. Va ser només de trucar i la noia va decidir escopir-me a la cara i tot això en situació Covid, que estàvem en pandèmia, i la noia a part no presentava ni mascareta. I clar, l'escopinada em va donar a l'ull. En aquell moment va tindre que intervenir seguretat pròpia que portem, el personal de metro, i la van tindre que reduir, a esperes que arribés la policia per poder-la identificar i fer les sancions corresponents. Comissions Obreres ha presentat a administracions i empreses operadores una bateria de mesures que s'haurien d'implementar per capgirar la situació d'incivisme i violència que es viu en el transport públic de Catalunya. En primer lloc, haurien d'augmentar les plantilles en totes les categories i funcions i també incrementar les inversions i els mitjans per garantir la seguretat de les persones treballadores.
Últimament, el personal ferroviari, tant a les estacions com el transport ferroviari en els trens, està disminuint. Hi ha molts trens de mitja distància que van sense interventor i hi ha moltes estacions sense personal. Què ens trobem? O poc personal. Què ens trobem? Que quan hi ha una incidència, la falta d'informació és molt important. Al no tindre aquesta informació, la gent es posa nerviosa i si només hi ha un personal ferroviari per atendre els viatgers, es crea una tensió entre el personal ferroviari i els viatgers. I la falta de seguretat privada també augmenta molt això. Cada vegada en els trens hi ha menys personal menys personal de vigilància i es concreta tota a les grans estacions. Comissions Obreres reclama una prevenció real i efectiva amb la dotació de més pressupost en seguretat al transport públic de Catalunya. El sindicat considera imprescindible més presència policial a estacions, andanes i interior de vagons i la recuperació de la condició d'agent d'autoritat del personal de Rodalies, metro i ferrocarrils en l'exercici de les seves funcions. Comissions Obreres exigeix la creació immediata d'una comissió de seguretat amb administracions, sindicats i empreses operadores de tots els serveis de transport públic de viatgers. El que reclamem és més presència policial, coses que teníem abans, que eren patrulles mixtes per dintre els trens, a les estacions, punts negres on hi havia presència plantón policial, tornar a aquesta situació, de fa molts anys, tornar a aquesta situació, bàsicament que ens tractin com en el carrer, no? En el carrer hi ha patrulles, hi ha Mossos, hi ha policia local, que passi exactament el mateix dintre de l'estació de metro. Reclamem també la recuperació de la figura jurídica de personal agent d'autoritat, que antigament la tenien els companys i companyes de Renfe i Adif, però englobar-lo a tot el sector ferroviari. I a part, formació per als treballadors i treballadores en matèria de com afrontar agressions. La formació específica en matèria de seguretat i salut laboral dels treballadors i les treballadores del transport públic és la tercera pota fonamental per a fer front a l'incivisme. Comissions Obreres exigeix que en els plecs de licitació de les empreses operadores sigui imprescindible el requisit de la formació i la prevenció en matèria de seguretat per a poder ser prestador del servei públic de transport de viatgers. La formació específica en matèria de seguretat i salut laboral és la inversió que han de fer totes les empreses de transport, perquè quan més inversió, de forma proporcional, es creu que hi haurà menys incidents o menys situacions de risc davant el dia a dia de la feina que desenvolupen aquestes persones. També s'ha d'incidir en el tema de la seguretat, de la formació en matèria de seguretat dels vigilants d'empreses externes que actuen en l'àmbit de les estacions i dels ferrocarrils. Llavors, clar, el que creiem que potser faria falta és que, a part de desenvolupar els manuals d'autoprotecció i corregir-los o adaptar-los als nous incidents que es van produint, que també hi hagués una coordinació entre les dues formacions, és a dir, que es miri de tenir unes simulacions d'actes que es poden donar en el dia a dia, tant per la part dels vigilants privats com per la part de les actuacions dels agents de cada empresa de transport. I el desenvolupament d'uns serveis públics de qualitat és un dels nostres principals anhels, tant com treballadors i treballadores dels serveis públics com usuaris dels mateixos. Cal que aparegui a l'agenda pública, a l'agenda política, per tal que la seva millora, tant per la coordinació entre l'administració i les empreses com pel desenvolupament final, sigui una realitat. Cal que aquesta coordinació abasti tant el propi servei com les necessitats en mesures de seguretat i més d'una manera preventiva que no pas reactiva com fins ara s'ha vingut fent. El personal del Servei de Transport Públic de Catalunya té dret a treballar amb seguretat i els ciutadans i les ciutadanes també tenim dret a viatjar segurs. Actuar contra l'incivisme i la violència al transport públic és cosa de tots i totes.